Josep Maria Jové de les Franqueses ha vist avui com la Fiscalia Superior de Catalunya demana per ell 7 anys de presó. També sol·licita 32 anys d'inhabilitació i pagar una multa de 32.000 euros. L'ara diputat d'Esquerra va formar part durant el 2017 de l'equip més proper al vicepresident Oriol Junqueras. Se'l considera un dels arquitectes del referèndum de l'1 d'octubre i per això se l'acusa de malversació agreujada, desobediència i prevaricació. El president de la Generalitat ha sortit avui en la seva defensa i de la resta d'exalts càrrecs del govern processats. Coneixem la voluntat de venjança d'una part de la judicatura espanyola i, per tant, no hi ha sorpresa, però sí que, evidentment, constatem que l'evolució que s'està fent a nivell democràtic, a nivell social, avui encara ha d'arribar a la judicatura. Jové va ser un dels detinguts el 20 de setembre de 2017, dient que es va escorcollar el seu pis de les Franqueses. La Fiscalia també demana que ell i Lluís Salvador tornin a l'erari públic 750.000 euros.